Repsol ha duplicat la capacitat d'emmagatzematge de propilens a Tarragona amb la instal·lació de 8 nous dipòsits que s'han posat en marxa enguany. La companyia hi ha dedicat pràcticament 5 milions d'euros amb l'objectiu de poder donar resposta a la creixent demanda del sector cosmètic i també alimentari. Els propelents s'utilitzen com a propulsors de productes envasats, com ara els ambientadors, insecticides i aplicacions per jardineria i cosmètica. En l'últim any, aquests components també han anat a la fabricació d'aerosols hidroalcohòlics utilitzats per prevenir el Covid-19. En general, aquests productes que s'elaboren a Tarragona van a parar a països del centre i sud d'Europa. En els últims anys la demanda d'aquest producte anava creixent. També la qualitat dels productes que nosaltres fabriquem fa que siguin més demandats. I com deia, teníem aquest coll d'ampolla. Nosaltres teníem una capacitat de producció determinada, però no teníem la capacitat de poder-ho guardar o poder gestionar els lots que fabricàvem. D'aquesta manera, amb 8 dipòsits més, ja no tenim aquesta restricció i, per tant, podem anar produint amb més regularitat durant l'any i poder arribar a atendre la demanda dels clients de manera puntual. No? A més de duplicar la capacitat d'emmagatzematge, els nous dipòsits permetran flexibilitzar la producció, augmentant la durada de les campanyes de les diferents tipologies de gasos. El Ministeri de Ciència destinarà prop d'1,5 milions d'euros a 3 projectes d'innovació i desenvolupament que s'estan cuinant al Camp de Tarragona. A fer passa de Constantí, una empresa del sector fitosanitari especialitzada en diferents aplicacions del sofre, rebrà 1 milió d'euros per obrir un nou camp d'investigació. Poder treballar amb microorganismes i el sofre, no? Aquesta relació que existeix entre el món de les microbiotes dels terres i els bitxitos que anem tenint als terres, com conviuen amb el sofre o quines relacions hi podem arribar a trobar. Es farà en un nou laboratori i amb un reforç tan tècnic com humà. En paral·lel, AFEPASA té en marxa una inversió de 9 milions d'euros per construir una nova planta de 5.000 metres quadrats que preveuen tenir enllestida a finals d'any. La línia d'inversió del Ministeri també anirà a parar a aquesta start-up tarragonina que té entre mans un vehicle elèctric que preveu treure al mercat amb un preu molt assequible per reinventar la mobilitat de les ciutats. Concebido, diseñado y desarrollado desde la perspectiva del uso de un vehículo urbano eléctrico 100%. Es un vehículo que tiene que tener un peso entre 380 y 450 kilos, dependiendo de la motorización, y eso nos permite tener una alta autonomía con un bajo consumo energético y un bajo coste de producción. De moment estan desenvolupant el prototip a petita escala que els permet fer proves i estalviar costos. Abans de l'estiu disposaran del vehicle experimental, del qual en faran una primera sèrie beta de 25 unitats. Si té acceptació, la següent fase seria la construcció de 1.000 vehicles de cara al 2024. La tercera empresa que es podrà acollir a la línia d'inversió en I+D+I és la vallenca Tallers Azuara, que disposarà de poc més de 150.000 euros per desenvolupar noves solucions en el camp del manteniment industrial i la indústria alimentària. L'esplanada del nou moll Balears ja és ben visible al port de Tarragona. El procés de dragatge i l'emplenament d'aquesta nova àrea portuària ja s'han enllestit i les obres encaren la fase final de construcció. S'hi han dipositat 600.000 metres cúbics de material del fons marí. Ara les tasques s'han traslladat a l'entorn del moll on la maquinària col·loca i aplana tot el material. Paral·lelament, també s'està col·locant una viga cantell per tancar l'extrem superior del moll i aviat ja es podrà pavimentar. Des del port de Tarragona recorden que, a més dels creuers que han d'acollir, es tracta d'un moll multipropòsit, és a dir, aquesta zona de 4 hectàrees i una línia d'atracada de 700 metres pot adaptar la seva activitat a les necessitats de diferents tipologies de tràfics portuaris. S'espera que el moll Balears estigui operatiu a mitjans d'aquest mateix any. Podria ser una realitat, doncs, entre el mes de maig i juny. Nou pas endavant per reactivar el centre comercial Port Halley de Vilaseca, on actualment tan sols hi ha 6 establiments funcionant. L'espai ha sortit a subhasta per un preu que s'acosta als 17 milions d'euros. El procés concursal, obert el 2013 a la societat que explotava el servei, en tràmit de liquidació des del 2017, ha envellit el recinte amb passadissos sense cap funcionalitat des de fa anys.
Per fomentar l'arribada de nous inversors, l'Ajuntament va reduir al seu dia el cànon d'explotació dels terrenys, entre d'altres mesures. El Col·legi de Procuradors de Barcelona subhastarà ara el dret de superfície. Qui estigui interessat pot participar dels tràmits inicials a través d'internet. Port Haley va obrir el 2008 i va arribar a disposar d'una vintena de negocis, molt lluny de la capacitat total de l'edifici.